estem passant de la fàbrica com a referent productiu de l'economia industrial del segle passat a les plataformes digitals com a referent productiu de l'economia digital d'aquest segle. I això no és que siga un sector, sinó que és el model econòmic que disrompirà tota l'economia i tots els sectors. DIMMONS, que és el grup de recerca que jo lidere, a l'IN3, ens dediquem a l'anàlisi de l'economia digital, sobretot a entendre les innovacions socioeconòmiques i de gènere que s'estan donant. La pregunta que ens hem de fer és quina digitalització? Aquesta és la pregunta, no? Si volem una digitalització que reforça la concentració econòmica i la concentració de poder, o volem una digitalització que reforça la democratització, no? I que en aquest sentit té moltíssim potencial.